El ministre de Medi Ambient, Agricultura i Ramaderia, Guillem Casal, ha enviat un missatge de calma davant els casos de pesta porcina africana detectats a Catalunya. Ha assegurat que a Andorra no s'ha registrat cap cas, ni d'aquesta malaltia ni d'altres, com la dermatosi nodular contagiosa o la grip aviària. Segons Casal, el cos de banders manté una vigilància constant. Sempre que es localitza un porc senglar mort sense causa aparent de caça o atropellament, s'activa un protocol d'anàlisi immediat per descartar qualsevol focus de contagi. Recorda que en cas d'infecció els animals poden morir en poques hores, fet que facilita la detecció ràpida. Per reforçar el control, el govern ha impulsat batudes administratives centrades en el porc senglar. S'ha modificat el reglament de caça per incentivar la participació. El Ministeri cobreix despeses veterinàries si un gos pateix un atac i també ofereix ajuts en cas de defunció. En les últimes setmanes ja s'han fet 4 batudes, amb un màxim de 6 senglars abatuts en una sola jornada. Casal ha explicat també que a través del programa POCTEFA es realitzen 120 anàlisis anuals per garantir la salut de la fauna. I ha destacat que la cabana bovina està a punt d'assolir la immunitat de grup contra la dermatosi nodular contagiosa, amb gairebé un 60% del ramat vacunat. I tu, creus que Andorra està realment preparada per mantenir a ratlla aquestes malalties o penses que caldria reforçar encara més la vigilància? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.